Bueno, escolta, què hem de fer, no? Què? Lluna nova Capricorn, no? Hi haurà arrencant directe justament ahir, no? Bueno, això què vol dir? Doncs mira, és una mica, com t'ho diria, com un segon cap d'any, vale? Aquesta gent que us passeu el cap d'any fent propòsits i propòsits i propòsits, que us penseu que la vida canvia cada any, doncs, bueno, us diria que aneu en compte, perquè això sembla, si no, que us agafarà el toro una mica, no? Perquè a vegades us passeu més fent propòsits, que us penseu que podeu fer 400.000 coses, i filla, doncs no hi arribareu pas a temps, saps? Escolta. Bueno, en fi, res, això és una mica el consell que us dono tots plegats. Però, bueno, anirem al Minut Còsmic, que és el que us interessa. Avui he intentat fer-ho per tothom. Escolta, començo amb vàries. Pren-te les coses amb calma, eh? Ja és una mica el que deia. Portes una època molt a top i impaciència, però, bueno, fes una mica un moment de parar i analitza bé la situació. Taure, bueno, tu tens Mart al teu signe, significa que tu, en canvi, has d'agafar una mica les regnes i prendre el control de les situacions i, sobretot, demostrar lideratge. Bessons, tu estàs amb una mica una vibra de voler provar coses noves, però bueno, ara toca decidir quines coses noves t'interessa provar, no? Esclar, perquè t'ho faries amb tot. Cranc, bon moment per arribar allà on abans no arribaves, eh? Aprofita aquest temps i aquests mesos per aprendre coses noves. Aquest inici d'any t'anirà bastant bé per aprendre coses noves i actualitzar-te. Lleó, no et frenis a tu mateix, eh? No a l'autosabotatge. Anem en compte, que a vegades sembla que la vida dona la raó quan fem autosabotatge, però no. Tira i endavant i ja veuràs que s'obriran oportunitats. Verge, a veure, t'estàs flipant, eh? Ja t'he dit que no facis tants plans. Verge, et sembla que tinguis 3.000 anys per fer els teus propòsits. Centra't en una cosa i executa-la bé. Balança, pot ser que últimament ja t'hagis donat alguna cosa que contemplaves a nivell personal i laboral que no l'acabaves de tenir del tot clara i que l'has de començar com a focalitzar. Doncs, a por ello. Escorpí, és el moment de donar valor a les persones que són una mica com el teu reflex. Recolza't en aquells pares, en socis, companys, parelles. Ells t'ajudaran aquest any. Sagitari, per tu l'important és fer una mica de canvi radical de rutina. Hi ha coses, hàbits vells, que encara no estàs començant a aplicar bé allò com a nous cicles. I ja tens ganes de fer-ho. Fota-li canya, perquè aquest any t'anirà molt bé si apliques aquests canvis. Capricorn, mira, ja sé tu que t'encanta l'èxit i que t'encanta regodear-te, però mira, relaxa les expectatives. Aquari, tot bé, és un bon moment per actualitzar-te. Com et vens a tu mateixa? Com et perceben els altres? Doncs anem a veure si ens podem actualitzar i canviar una mica aquesta visió. I peixos, mira, estic fora de temps, però peixos, pobres, si no ens ploraran, eh? Bueno, vés en compte una mica de no, per no deixar-te portar per la impulsivitat i aquesta impaciència. És una mica tu, també et pot suposar una mica aquesta cosa d'inicios carnales, eh? Poc a poc, peixos, eh? Que llavors ens empenedirem i és pitjor. El pitjor és tenir un peixos empenedit, eh? Doncs res, filla, ens veiem la setmana que ve, que tingueu molt bon cap de setmana i abrigueu-vos bé perquè fot un fred que jo no sé...